Diuen els entesos que cada cop que fem això, o això altre, la meitat de l'energia i de l'aigua que consumim ve de les Terres de l'Ebre. Llum i aigua. Imagineu-vos. Per no parlar de l'arròs, el vi, l'oli, la fruita. I ara vosaltres direu, aquest senyor que fa llibres, què caram ens explica? Doncs bé, us explico això, perquè aquest divendres 30 de maig, dissabte 31 i diumenge 1 de juny, se celebra a Móra d'Ebre l'11a Fira del Llibre Ebrenc. I les editorials de llegir en català, evidentment, hi tindrem una paradeta, per oferir-vos l'obra tant dels autors de les Terres de l'Ebre com de tot l'àmbit català. Molt sovint la gent de l'Ebre es queixa perquè només surt a les notícies per temes conflictius, mediambientals, energètics, de residus. Doncs bé, nosaltres anem cap a Móra per ajudar a difondre que l'Ebre és terra de cultura, de lletres i de llibres. El riu és vida, diuen els ebrencs. I aquest cap de setmana podríem afegir lo llibre és vida per a l'ànima. Us esperem a Móra, al costat d'aquest riu meravellós que, a més de portar l'aigua que ens bevem, vindrà crescudet de literatura. Aprofitem-ho.